La Canònica de Santa Maria de Vilabertran acull fins al 5 de gener una exposició de Nadales realitzades pels alumnes de sisè de primària de l'Escola Torre d'en Reig. Les llegendes de Pere Rigau han inspirat els dibuixos. Com podeu veure, han participat 20 nens i nenes de l'Escola Torre d'en Reig. Se'ls van explicar una llegenda d'aquí d'en Pere Rigau, que ell repartia menjars als pobres i un dia se'n va quedar sense. Llavors en Pere Rigau va alçar les mans i va agafar la lluna, que es va convertir en pa. Els dibuixos que veieu es centren en la façana de la Canònica, en la llegenda del Pere Rigau i en la creu que tenim aquí exposada a l'església. La mostra s'acompanya de poemes de Montserrat Vayreda, Maria Àngels Anglada i Víctor Català. Entre totes aquestes Nadales s'ha escollit la que il·lustra la felicitació d'enguany de la Canònica de Vilabertran. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.